Ell és el Xavi Díaz, professor del curs de jardiners i manobres que es fa a Solsona. Està ensenyant a 8 alumnes a fer tasques de manteniment i rehabilitació d'edificis i a intervenir en espais públics i zones verdes. Són una gent que són molt agradables, tenen ganes d'aprendre, que és el principal, i d'escoltar. Hem combinat pràctiques amb teòrica. Al taller aprenen conceptes bàsics en construcció, electricitat, fontaneria i jardineria, i és que davant de la falta de mà d'obra i de gent que sàpiga treballar un ofici, l'Agència de Desenvolupament Local ha impulsat la creació d'aquesta escola, que neix amb l'objectiu de millorar la inserció laboral de les persones desocupades i donar resposta a la necessitat dels sectors. Per un costat, doncs les empreses de construcció, doncs hem detectat, i així ens ho han expressat, doncs que hi ha necessitat de persones formades en aquest sector, i per un altre costat, doncs detectem doncs que hi ha persones que moltes vegades doncs no tenen aquesta formació, que moltes vegades doncs han sortit d'aquest circuit laboral per diferents motius, i bueno, doncs aquests plans d'ocupació ens permeten doncs tornar-los a inserir. Aquest és un curs gratuït per a persones desocupades que no cobren l'atur i que viuen al nucli antic de la ciutat de Solsona. En Gerardo és un dels que compleix amb tots aquests requisits. Para nosotros que estamos pues ahí un poquito parados, pues ha sido muy bueno, muy requisidor para poder buscar, para tener un pelín más amplio el currículum. Y entonces pues facilitar, yo creo que más adelante pues facilitar un pelín más la faena, ¿no? I en búsqueda de faena en especial. Dels 8 alumnes que fan aquest curs, 6 firmaran un contracte a la brigada municipal durant 6 mesos a jornada completa i duran a terme actuacions al barri antic. Intentar que un barri antic no es degradi, com passa en molts altres llocs, és programes com aquests. Doncs que intentem que aquesta gent d'aquest barri doncs, tingui feina i que les coses funcionin. La iniciativa és possible gràcies a una subvenció del Servei d'Ocupació de Catalunya i el programa s'emmarca dins el Pla de Barris de Solsona.